Avui, com sabeu, la sessió sobre l'administració ètica i tenim la sort, perquè sempre és una sort, que ens acompanyi la doctora Begoña Román, doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona. Actualment és professora de la Facultat de Filosofia en aquesta mateixa universitat, és membre del grup de recerca consolidat per la Generalitat Aporia, Filosofia Contemporània, Ètica i Política. Tinc l'interès de fer-vos pensar, perquè el que voldria és que s'entengués molt bé que l'ètica és fonamentalment deliberació, ponderació, espais de reflexió plegats i prendre decisions com a organització i després avaluar l'eficiència i les conseqüències i els impactes d'aquestes decisions. No? Això d'administració ètica, què vol dir? No és només una administració que s'autoconcep com una bona administració responsable, ni molt menys que se limita a seguir la llei. L'adjectiu aquí d'ètica és una miqueta diferent a merament moral. La distinció que fem és que l'ètica és pensada i la moral és viscuda. Perquè les morals són productes culturals, relatius als contextos històrics, i el nostre context és fonamentalment accelerat. El que jo li demano a l'ètica és criticar les morals amb l'objectiu de veure si s'han de mantenir, si s'han d'abandonar perquè eren fruit d'un prejudici històric o d'una necessitat històrica però no suficientment pensada, o bé s'han de crear altres morals. L'ordenament jurídic no sempre estarà a l'alçada del temps. No sempre estarà a l'alçada del temps per molt que ho vulgui fer. Però, a més, no estarà, per la seva constitució generalista, a l'alçada de les circumstàncies particulars d'una persona. I ahí és on l'ètica té avantatge, perquè està atenent a la persona en particular, no només la generalització, i a més és capaç de veure el que el legislador no pot veure i que si hagués vist, hagués pensat d'una altra manera aquella legislació. I això, els que treballeu per a l'administració pública, que heu de complir la normativa, heu de ser els primers que us adongueu de la insuficiència de la normativa, de les altres interpretacions de la normativa sense haver-les de canviar. Quan estem parlant d'una administració ètica, de quina ètica estem parlant? Si vivim en societats moralment plurals on no coincidim amb el concepte de bo, dolent? I això és el que obliga a crear espais de reflexió, a deliberar sobre com se prioritzen, com se jerarquicen els valors. Són societats del coneixement i tecnificades. És a dir, nosaltres treballem amb tècnica, treballem amb ordinadors, treballem amb ciència, i és una societat pensada i pensant, on la principal eina d'intervenció és el coneixement, perquè som professionals. Doncs bé, en l'ètica personal el criteri és la qualitat de vida i el context, la privadesa. En l'ètica cívica el context és l'espai públic i el criteri, la dignitat i la justícia. En l'ètica professional el context és el sector dels juristes, dels pedagogs, dels sociòlegs, dels politòlegs, i el criteri és la qualitat del servei. I l'ètica organitzativa, igualment el context, és el sector, però no només dels juristes, sinó al servei de qual estem. Per tant, no és el mateix el sector de la immigració que el sector de serveis socials, exactament no, el servei de finances o el servei d'educació. Quins són, doncs, les principals missions o finalitats d'una administració pública? Doncs ho estic dient, dignitat, justícia i eficiència, perquè la qualitat total és eficiència del servei. Darrerament, per qüestions de canvis morals, per qüestions de canvis legals, les noves lleis de transparència espanyoles i catalanes, hi ha uns valors que estan en alça, i són transparència i publicitat, reconeixement, apoderament, participació i innovació. La transparència comença a ser un gran canvi cultural. Per què? Perquè t'obliga a donar molt més a conèixer qui ets. Tu no li pots dir, soc administració pública, confia en mi. Perquè el ciutadà que te pregunta és, dona'm raons per a confiar. Ja saps qui soc? No, no. Vull saber què fas. Una administració ètica ha de tenir molt clar quina és la seva identitat. I ahir me serveixen els codis de valors. Ahir està el codi orientant-me si jo vull ser qui dic, si jo sóc qui dic que vull ser. Després tinc espais de reflexió on allà deliberem, sospesem valors, accions, conseqüències, els impactes. Espais de reflexió,
on sopesar quina intervenció o acció serà la més adequada donat aquest context. Perquè a vegades les decisions són suficientment complexes per no deixar sol al professional prenent decisions. I tercera, haurem de fer memòria i avaluació de tot el que amb bona intenció volíem fer. Memòries i auditories ètiques. Qui és l'organització? No és el cap que està en una cúspide amb una organització que és piràmide vertical jeràrquica. És una ètica de l'organització al servei de la ciutadania. I això obliga a crear espais on la gent es trobi i a crear eines per mesurar l'eficiència d'aquesta organització. En un triangle tinc el model centrat en el ciutadà. Un model centrat en el ciutadà, què significa? Doncs anem al tema dels canvis de valors importants d'una administració ètica. Primer triangle, model centrat en la persona, del ciutadà. Dalt de tot, autonomia. És un subjecte que té dret a prendre decisions sobre la seva vida. No volem una administració biopolítica. És una paraula de Foucault que diu el control sobre les vides de les persones. Tu decideixes què és el que ha de fer la persona. No volem estats totalitaris. No volem el valor llibertat, no només per als liberals. El valor llibertat és la condició de possibilitat de l'ètica. No hi ha ètica sense llibertat, sense presa de decisions. Segon vèrtex d'aquest segon triangle, l'única manera de saber quin és el problema que té un ciutadà i quines són les seves prioritats i les seves jerarquies és participació. Sabeu que les noves unitats que s'estan creant en les administracions són unitats de participació de la ciutadania. Però perquè la ciutadania participi, que ningú s'equivoqui. No només cal crear els canals. La gent cal que vulgui venir. Tu pots obligar a fer, però no pots obligar a voler fer. Ahí està el quid de l'ètica. I per últim, però no menor, empoderament. Crea capacitats. El ciutadà se'l capacita. I evidentment se'l capacita a l'escola, però se'l capacita també amb el coneixement de les seves institucions, de les seves administracions. És una ètica que respon. I quina és la pregunta? La que li fa al ciutadà, que són els seus problemes. I això és una organització pensada i pensant, que no només està apagant focs. És molt més atenta al context. No està ni empenyant el ciutadà per darrere perquè vagi on jo vull que vagi, ni empenyant aquell ciutadà perquè vingui on jo vull que vingui. El posa al costat perquè estic al teu servei, però tinc una autoritat que me la dona el meu coneixement. Vull trencar la visió que es té dels conflictes d'interessos. Els conflictes d'interessos no són dolents. El que és dolent és no gestionar-los. Cal gestionar quin és el conflicte, quin és el valor en conflicte, veure si m'estic centrant en la persona que pren la decisió o en la decisió, i cal veure que a què li dono més importància, a la persona que té el conflicte o la decisió conflictiva. Si és un conflicte no només personal, sinó de l'organització i del prestigi i reputació de l'organització.